Com cada 15 dies parlem amb el Jordi Palau. Avui parlarem del arximega conegut cas Sancho, l'assassinat i esquarterament d'Edwin Arrieta, suposadament a mans de Daniel Sancho a Tailàndia. Tema complicat, tema delicat. Ha dit l'Anna Plaçat, tema esgarrifós. Qui millor que el nostre criminòleg, el Jordi Palau, el Da Vinci del segle XXI, per analitzar-lo pas a pas. Jordi, bona tarda. Molt bona tarda, Toni. Com estàs? Com he dit, és un tema complicat, delicat. Per on comencem? Una mica la crònica negra, no? La crònica negra. Daniel Sancho va admetre l'assassinat, però ara diu que va ser en defensa pròpia. Com va començar el cas i com està actualment, Jordi? Doncs saps que la informació que ens arriba sempre està molt manipulada perquè la informació d'aquests països, diguem que no és com aquí, que potser tenim uns periodistes molt més objectius i allí arriba de qualsevol manera, a part que la legislació és molt diferent. Però el Daniel Sancho, que és el fill d'un actor bastant conegut i del seu hàbitat encara és més conegut, potser, doncs s'enfrenta a una cadena perpètua o a la pena de mort, perquè és un dels 50 i pocs països que encara contempla la pena de mort. Tailàndia. Ojo, Mira que, Aleix, si has d'assassinar amb algú... No, m'ho miraré abans. Tailàndia si no... Sí, no. No seria el millor lloc per anar a assassinar amb algú. Però bueno, com sempre diem, és suposadament l'autor, no? El presumpte autor. Suposadament. No podem... Però digues. hi ha un grapat de moltes proves en contra seva. Hi ha gravacions, hi ha tiquets de compra de ganivets, la compra d'aquell caiac. Cap a on creus que pot tirar la defensa del Daniel Sancho? La cosa està molt complicada, perquè primer, com tu dius, les proves totes l'incriminen bastant amb ell, no hi ha un segon culpable, no? De vegades diuen que no es tracta de demostrar la teva innocència, sinó d'intentar fer dubtar de la teva culpabilitat, no?, amb la justícia. Però en aquest cas, diguem que no hi ha massa dubte, almenys pel que es veu a simple vista. I després també s'afegeix el que se'n diu un agreujant o diversos agreujants, no?, que a part de que potser l'assassinat va ser premeditat, després també hi ha hagut un ensenyament, hi ha hagut un esquarterament, hi ha hagut un intent d'amagar proves. Clar, això són agreujants. No sé com és el Codi Penal de Tailàndia, perquè no me l'he llegit, però aquí a Espanya també tenim això dels agreujants i cada agreujant va sumant pena. Clar, ell s'enfronta a la cadena perpètua o a la pena de mort per això, perquè aquests agreujants són els que farien determinar que pogués acabar en pena de mort. Clar, perquè el context, no, és també una mica... té un punt de complexitat, no?, de dubte, de no saber ben bé quina relació mantenien l'assassinat. No sé si també això també inclús és un agreujant a l'hora de jutjar. Correcte, sí. Tingueu en compte que el tema de la confiança, el tema de les relacions, igual que en molts països, clar, se contempla com un agreujant, perquè probablement l'abús de confiança és quan aquella persona pot ser la víctima, el senyor Arrieta, potser estava dormint o potser estava tranquil·lament, s'acaba de dutxar o estava, no sé, sopant, assentat al sofà. I clar, l'altre va aprofitar suposadament, potser per matar-lo, no? Òbviament, si ell no s'hagués conegut de res i hagués entrat algú a casa seva, doncs hauria dubtat. Però clar, aquest és l'abús de confiança que es diu que també és un dels grans agreujants, que també tenim present en la nostra legislació. Clar, això incrimina encara més, perquè tot indica que, clar, el moment que hi ha dues persones i una d'elles no pot declarar, diguem que l'altra és l'única que sap la veritat. Si a més la justícia o la policia tailandesa li va treure una confessió, ara serà molt difícil retreure's de la confessió. I gravada. Gravada, clar. Gravada amb càmeres, perquè el tema, com hem dit, és molt, molt mediàtic. Sí. Suposo que la defensa tirarà per aconseguir que no hi hagi pena de mort, com has dit tu, que li caigui a una cadena perpètua que després podria passar-la aquí, després de complir uns anys a Tailàndia, podria venir aquí a l'estat espanyol i estar en una presó on li donarien una llibertat, un tercer grau, etc. O potser li fan... Perquè, clar, no és el mateix assassinar aquí que assassinar allà. No li podria caure aquí el que es diu la pena de... la cadena perpètua revisable, no? Aquesta és la presó permanent revisable. Presó permanent revisable, exacte. L'estat espanyol.
Clar, la presó permanent revisable a l'actual legislació espanyola, que és la que nosaltres depenem, només està entre 25 i 35 anys, que és el màxim. Llavors, clar, no sé si es pot commutar fins a quin punt un país com Tailàndia, que tampoc és un país que tingui molta relació amb Espanya, per commutar-li la pena, per poder-la complir quan aquí realment no existeix la cadena perpètua, és a dir, se'n diu presó permanent revisable amb un màxim de 35 anys. Sí que es donen totes les circumstàncies, almenys pel que ens han dit, d'això dels agreujants, d'esquarterament, d'alevosia, de premeditació, d'ensenyament, però, clar, no compliria els 35 anys. Inclús ella, a partir dels 25, pot demanar per això se'n diu revisable. A partir dels 25 anys, se pot revisar. I s'allargaria 5 anys o 10 anys més, que és el màxim que es podria allargar, que serien 35 anys. També calculem que el Daniel Sancho actualment deu tindre, no sé, sobre uns 30 i pocs, aproximadament. Sí, bueno, clar, si calculem... si no arriba als 30, m'assembla. Clar, Em sembla que estan dels 29 o 30. Doncs mira, si calculem 30 anys, que seria 30-35 anys, ens plantaríem 65. Això no és una cadena perpètua. Jo no entro en valoració, simplement entro en objectivitat numèrica. Però si 35 anys, quan en tens 30, no és una cadena perpètua. Sí. Encara que, perdona, crec que també al final una mica el tema és que després ha d'haver-hi un examen, no? O sigui, que no aquesta persona que després de complir aquests anys de condemna estigui psicològicament prou sa per poder estar lliure, no? Sí, però encara que no estigués sa mentalment o hagués un informe, no se li podria allargar. És a dir, el màxim, per això és revisable, perquè als 25 anys se fa una revisió, imaginem-nos que aquella persona doncs, no, el que sigui, els psicòlegs, criminòlegs, els psiquiatres han analitzat que realment aquella persona no està capacitada per poder sortir al carrer. No passa res, se li allarga 5 anys més. Posem-n'hi, fas una altra revisió als 5 anys, als 30. Tornem a revisar als 35. Molt bé, als 35 no podem dir, bueno, allarguem-li fins als 40. No, la legislació, això va ser el 2015, es va modificar el Codi Penal i actualment ara són 35. Què es podria fer llavors? Bueno, potser se podria ingressar en un centre psiquiàtric. Però, clar, no veig el Daniel Sancho com un perfil psicològic com per a ingressar-lo en un centre psiquiàtric. També no sabem d'aquí 30 anys com estarà, S'ha fet molt mediàtic tot això i han enviat les televisions d'aquí del país, han enviat corresponsals, 24/7 ens estan informant, el documental que s'està fent amb aquest capítol 0 que li han pagat al pare diners perquè, clar, afrontar aquest judici és llarg i caríssim. Li pot afavorir tota aquesta exposició mediàtica o li pot perjudicar? Si us hi fixeu, se donen tots els inputs ideals per a muntar una sèrie de Netflix. Tots ens agrada aquest morbillo, el noi és guapo, és cuiner, sempre va sense samarreta i té un cos esculpit al gimnàs i, a més, va matar el suposat amant, que era un altre home. Sí, se donen una sèrie de factors que tots condicionen. Però també tinguem en compte, per exemple, que la homosexualitat a Tailàndia no és algo tampoc molt acceptat. El fet de que s'hagi mediatitzat tant, el que farà és que en països com aquests potser se vulgui pagar alguna cosa, però clar, Tailàndia tampoc ara és una manera de presentar-se al món a nivell com a país una mica més avançat. No voldran tampoc fer entendre com que amb diners s'arregla tot, cosa que ja sabem que els molts països asiàtics a vegades amb diners s'arregla tot. Llavors, és com una arma de doble tall. El fet de mediatitzar-ho molt, el que faran és evitar que se puguin malmetre les proves, però també a la vegada penseu que allí em sembla que l'única forma, segons he estat llegint, l'única forma de commutar la pena, de pena de mort a una cadena perpètua, seria que el rei de Tailàndia ho acceptés. El rei de Tailàndia. Calla, que hi haurà trucada entre cosins. Hi ha hagut trucada. Exacte, entre el nostre emèrit i l'altre potser es truquen perquè es coneixen. Oye, que soy el campechano, a ver cómo lo tienes. Arréglame esto. De veritat, això, mireu, cada any, he estat mirant les estadístiques, aproximadament, sense comptar Xina, que Xina no dona dades, l'any passat, el 2022, fa 2 anys, es van executar unes 855 persones a tot el món. Sí, clar, no ha sortit cap altre, no hi ha hagut cap de documental ni tan mediàtic. Aquest cas s'ha donat mediàtic perquè Espanya és un país relativament petit i que s'ha donat la circumstància de que era un actor, fill d'un actor, etc. Però que hi ha molts espanyols que estan en cadena perpètua d'altres països. Fa uns anys, potser us en recordareu, que hi havia un espanyol que se'n va lliurar a l'últim moment de la cadena perpètua als Estats Units, que a més se demostrava als Estats Units, que també és un país que tots ens emmirallem allí,
encara té la sentència de la pena de mort en vigent i cada any execute. És un dels 5 primers que més execute persones com a autors, diguem. També és una cosa que n'haurem de parlar algun dia, això de la pena de mort. Ara bé, jo no em puc estar, Jordi, de fer-te la pregunta del milió. Com creus que acabarà això? Clar, és que tot aquest escenari que plantegem aquí, però és probable una sentència, això, que sigui acusat de sentència de mort, que tingui perpètua, que vingui cap aquí. Què pot passar? Mireu, jo des de no ho veig, des de perspectiva, que penseu que allò que diuen en anglès, no follow the money, segueix els diners. Els països com aquests tenen molt turisme, penseu que Tailàndia és un dels països on hi ha moltíssim turisme, hi ha molts espanyols, molts europeus, molta gent occidental que viatgem allí, llavors això que els podria repercutir molt negativament una sentència de mort. Per què? Perquè ningú sabia que Tailàndia tenia sentència de mort fins ara. Tots sabíem que la Xina en tenia, que els Estats Units en tenia i que Iran tenia sentència de mort, però no contemplàvem que Tailàndia. Llavors, des del meu punt de vista criminològic, si ho voleu entendre així, crec que la sentència de mort serà el que no es farà efectiva, se farà efectiva segurament una cadena perpètua, i a partir d'allí, la defensa, com me preguntava el Toni, haurà de treballar per intentar commutar-la i traspassar-la cap a Espanya. Però la sentència de pena de mort, el que està fent la pena de mort és simplement posar més pressió per a que se puguin destinar més recursos econòmics a intentar la defensa. Jordi Palau, criminòleg, una abraçada molt gran. Moltes gràcies com sempre, als per dos. acompanyar-nos. Bon cap de setmana. Bon cap de setmana als Parlem dos. d'aquí 15 dies. Us Bon veiem. cap de setmana, gràcies. Salut.